Ús de substrats alternatius a la torba en el cultiu ecològic d'aromàtiques emprant diferents fertilitzants. Tot i que la torba és un producte natural permès en agricultura ecològica, la seva extracció comporta la destrucció d'espais naturals i l'emissió a l'atmosfera de gasos d'efecte hivernacle. A més, les zones d'extracció de la torba són llunyanes a les zones d'alt consum de substrat, com és el cas dels països de l'arc mediterrani, i això comporta també costos econòmics i ambientals. Així, el seu ús és poc sostenible. Un dels objectius del projecte Organic Plus és el de buscar substrats locals alternatius a la torba. Amb aquesta finalitat, a l'IRTA primer es va realitzar una prospecció de primeres matèries potencials, que, després de ser compostades, podrien ser emprades en barreges de substrats. Aquests materials es van caracteritzar i dos d'ells, restes de biomassa i fems de cavall, van ser seleccionats per transformar-los en productes estables a través del compostatge. A la planta pilot de compostatge de l'IRTA de Cabrils, al Maresme, es van produir tres compots a base dels dos materials esmentats barrejats amb diferents proporcions. Posteriorment, es va realitzar un assaig de creixement d'espígol en contenidor a l'exterior per provar dos dels composts obtinguts. Donat que la fertilitat pròpia dels composts era baixa, es van establir dues estratègies de fertilització i un tractament control en cadascun dels substrats. La primera consistia en emprar estrobita, que és un nou fertilitzant a base de fòsfor, nitrogen en forma amoniacal i magnesi. En aquest cas, l'estrobita fou recuperada de processos de depuració d'aigua residual amb càrrega orgànica. L'estrobita té un alt potencial per l'ús com a fertilitzant en horticultura. La segona estratègia fou emprar un fertilitzant orgànic comercial autoritzat en agricultura ecològica. En el tractament control no es va emprar cap fertilitzant. Com a tractament de referència de substrats, es va emprar un producte comercial d'importació permès en agricultura ecològica a base de torba. Es tracta d'un substrat adobat en origen pel fabricant. En total, es van realitzar 9 tractaments diferents en les combinacions possibles. Primer, el substrat comercial i dos composts amb diferents proporcions de restes de biomassa i fems de cavall. En segon lloc, les diferents estratègies de fertilització esmentades. El control, sense cap producte afegit, fertilització amb estrobita o fertilització amb fertilitzant comercial. El cultiu va conduir-se segons pràctiques ecològiques. El rec es va realitzar fent servir aigua de pou i es va activar quan s'assolia una quota de radiació prefixada. També es va controlar la humitat dels substrats. En els lixiviats generats en els diferents tractaments, es va analitzar la concentració de fòsfor i de nitrogen. En el cas del nitrogen, la forma amoniacal i la nítrica. La velocitat de creixement de l'espígol sobre el substrat comercial a base de torba va ser superior a la de les plantes que van créixer sobre els compost, a base de biomassa i fems de cavall. No obstant, la pèrdua de nitrogen va ser molt superior en el tractament amb el substrat comercial respecte als tractaments amb compost. Això es podria deure al contingut de nitrogen orgànic i mineral, amoniacal o nítric, dels fertilitzants emprats en el substrat de referència de la torba. I també es podria deure als processos de transformació d'aquestes formes nitrogenades que es poden donar en el substrat. N'és un exemple la nitrificació, que és el pas del nitrogen amoniacal a nitrogen nítric. Per exemple, aquest procés pot ser força ràpid a la primavera i l'estiu en condicions de clima mediterrani. En particular, el substrat a base de compost de restes de biomassa amb una major proporció de fems de cavall, amb la fertilització a base d'estrobita, podria ser una bona combinació d'origen local alternativa al substrat comercial importat. Aquests experiments s'haurien de realitzar amb d'altres espècies vegetals, a escala comercial, i adaptar el maneig del cultiu als nous productes. Finalment,
s'ha estudiat la microbiota associada a la rizosfera en els substrats amb més proporcions de fems de cavall. Es va observar un increment dels bacteris solubilitzadors de fòsfor inorgànic, amb l'ús d'estrobita com a fertilitzant. Això permet el seu alliberament en el substrat per a la posterior absorció del fòsfor per part de la planta.